Universitat Oberta de Catalunya té fortaleses i també té debilitats, no hi ha dubte, no? Però una de les fortaleses que té és l'experiència acumulada durant els anys que ha estat actuant fins ara, i una altra fortalesa que té és el vincle que ha creat i que es manté, i sense el qual no sobreviuria, jo crec, amb les altres universitats catalanes. Això se n'ha de ser conscient. A vegades la UOC no és una universitat de les universitats catalanes, si és que és del sistema, però és una universitat que sense les universitats catalanes tindria un futur molt menys obert del que té amb la connivencia i complicitat de les altres. I això és un valor extraordinàriament positiu, no?, que es pot desenvolupar i segurament se li poden treure potser inclús més rendiments dels que se li treuen, no ho sé, perquè ho desconec amb proximitat, amb la proximitat suficient. I després hi ha un altre element que a mi em sembla rellevant, i és l'evolució que en un temps, en un futur no massa, jo crec, no massa llunyà, tindrà tots els temes de les traduccions automàtiques i com jo crec que superarem en un temps no massa llunyà les barreres idiomàtiques, gràcies a la tecnologia. Això s'està avançant d'una manera important i sovint els sistemes universitaris han establert nivells d'influència en funció justament d'això, de les barreres idiomàtiques naturals que els donen un espai de supervivència en el que es poden desenvolupar i créixer. Però el dia que caiguin aquestes barreres, doncs la competència serà més universal. Per una universitat com la UOC, vinculada a un idioma molt minoritari, parlant globalment, com és el català, doncs bé, el trencar aquestes barreres pot ser un perill, com per tothom, o pot ser una oportunitat, perquè se li poden obrir fronteres que avui dia considera tancades. Llavors jo crec que val la pena pensar en una mentalitat global i veure's com una universitat al món, i com ho faríem. I en el món jo crec que n'hi ha moltíssimes, moltíssimes d'oportunitats. És difícil fer-se un forat segurament a Nord-Amèrica, o a Anglaterra, o a França inclús, o a Alemanya, però segurament no és tan difícil fer-se un forat ja no a Llatinoamèrica, que també, però països emergents de l'Àfrica, doncs m'imagino que hi ha extraordinàries, moltes i moltes possibilitats, no? Per una universitat que té acumulada quelcom que qualsevol altre que ho vulgui tenir ha de passar com a mínim els anys que hi ha passat. I això no és trivial, avui dia ja són uns quants, no? I per tant és un valor afegit. Jo crec que és molt bo pensar en global i no pensar restringit a un espai cultural que és el propi, però que no ens ha de necessàriament encotillar, sinó que hem de ser capaços de veure que això transcendirà. Jo crec que el dia que caiguin les barreres idiomàtiques, i jo aposto que serà abans de 10 anys, el dia que caiguin les barreres idiomàtiques, doncs qui impedirà que, si no és una universitat de gran prestigi, serà una altra que s'haurà proposat fer-ho bé i fer-ho a nivell massiu, doncs ens vingui aquí i ofereixi els seus serveis. Si algú ho volgués impedir, jo diria, home, no, deixeu que els meus nets triïn ells, no? Deixeu-nos, no ens imposeu, deixeu-nos triar. I si som així, acceptem que la llibertat és un bé que hem de protegir, no? Doncs jo crec que val la pena que tots plegats ens posem les piles, perquè la competència és indefugible. És aquell acudit dels dos excursionistes que van per la sabana i tot de cop senten el rugit d'un lleó
i un d'ells s'atura i es canvia de sabates i es posa unes sabatilles de córrer. I l'altre diu, no sé per què te les poses, si el lleó correrà més que tu. Diu, si a mi no m'interessa, no es corre més que el lleó, es corre més que tu i prou. I per tant, jo crec que en aquests moments les universitats són com aquests que passegen. No sé si sentim o no sentim el rugit del lleó, però sí que n'hi ha que es posen les sabatilles i es foten a córrer, eh? I a lo millor ho fan per deixar-nos darrere.